Ens hem reunit aquí a l'espai Cafè 6T7, que és un dels bars, un dels establiments de l'Associació d'Hostalatge que participa en aquesta campanya que fem conjuntament amb l'Associació d'Hostalatge de recuperar una de les tradicions més pròpies d'Olot, que és la vermutada, fer el vermut. Ens sembla que és un espai de conversa, de retrobament amb la família, d'un bon costum que teníem ganes de recuperar i bé, durant el mes d'abril, conjuntament amb l'Associació d'Hostalatge, doncs 21 establiments de la nostra ciutat recuperen aquest vermut més tradicional i sobretot durant el cap de setmana de l'Olot modernista, el 6 i 7 d'abril, doncs especialment la gent que participi i que faci un vermut en aquests establiments doncs podrà tenir com a detall aquest canotier, aquest barret de palla propi de l'època modernista i de principis de segle, doncs com a detall per participar en aquesta campanya. Bé, des de l'Associació d'Hostalatge, conjuntament amb l'Ajuntament d'Olot i una mica aprofitant aquesta fira modernista que s'organitza el 6 i 7 d'abril, doncs una de les intencions és poder recuperar el que és el vermut, no solament el vermut, el que és el típic licor, sinó també doncs, recuperar el que seria la tradició d'anar als diferents establiments de diferents terrasses i diferents bars de la ciutat i recuperar aquesta vida doncs, urbana, de trobament, de visitar i a partir d'aquí doncs, recuperar el que seria un licor doncs, que s'ha tret una miqueta la importància, ja i tots podríem recordar doncs, que tenim una marca al cap doncs, que és la típica, la clàssica, i que s'ha anat menjant el que seria el típic vermut tradicional de bota o d'altres marques que tenim també en el territori, a les comarques de més tarragonines, doncs, que també són grans elaboradors de vermuts. Doncs una miqueta la intenció d'aquí doncs, ha sigut poder recuperar el vermut nostre, no? El vermut de casa nostra, amb un gust doncs, que segurament a cada bar, si tinguéssim bota, doncs, també seria d'un gust diferent com pot ser el vi de bota de cada restaurant i a partir d'aquí s'ha volgut doncs, acompanyar amb el que seria el típic sifó i amb un paquet doncs, que unificant preu als diferents establiments amb un preu de 6 euros on hi haurà dos vermuts per parella, dos vermuts amb unes patates i unes olives i també amb un paquet familiar doncs, que també cobria el refresc del nen. No? Intentar doncs, buscar doncs, el que és aquest retrobament de lo que seria aquest acte de sentar-se a taula, parlar i sobretot doncs, emplenar el que seria la vida social de la ciutat d'Olot. Doncs som 21 establiments que participen a la campanya de la vermutada, és el primer any que s'organitza, doncs entenem doncs, que bueno, portem també diferents anys doncs, que es van organitzant diferents actes amb els diferents bars de la ciutat, doncs, ja sigui amb la ruta de les tapes o sigui amb la ruta de les dies catalanes. Entenem doncs, que és una acció doncs, un valor afegit, que també s'ha de revitalitzar aquest sector de bars i més un bar de dia doncs, que també dona que la gent passegi pel que seria els migdies de la ciutat i a partir d'aquí doncs, entenem doncs, que pugui ser un èxit, dura tot el mes d'abril i esperem doncs, que la gent visiti i vagi també recorreguent una miqueta els diferents establiments que puguin preparar, ja sigui aquest aperitiu o diguem aquest vermut clàssic o també puguin degustar les diferents tapes o diferents elaboracions que també elaboraran els diferents bars amb motiu també una miqueta de la vermutada.